Les Corts Valencianes. Més de 7 segles i mig d'història. Els hospitals, l'administració, els col·legis, l'economia, la gestió del territori, la igualtat social. Molts dels aspectes que afecten la nostra vida estan regulats per les lleis aprovades en les Corts Valencianes. Però per què? Com va començar tot? I com hem arribat fins ací? Ens hem de remuntar vora 8 segles, a 1238, quan el rei Jaume I, després de conquerir la ciutat musulmana de València, va decidir promulgar un extens codi jurídic, els Furs de València, una mena de constitució medieval que donava carta de naturalesa a la creació d'un nou territori polític que va acabar estenent-se des del riu de la Sénia fins al Segura, des de Vinaròs fins a Oriola. Es creava així el Regne de València. Ara bé, no tot va ser tan fàcil en el moment de la creació del regne, ja que els nobles que venien d'Aragó es van negar a acceptar els Furs de València i preferien poblar els seus dominis mitjançant lleis aragoneses. És per això que en l'any 1261 Jaume I va decidir convocar les primeres Corts Valencianes, una reunió del màxim nivell parlamentari entre el monarca i els principals dirigents dels 3 estaments del regne, l'Església, la noblesa i les ciutats civiles reials. València es va convertir així en un dels pocs països d'Europa amb títol de regne, una constitució jurídica particular i unes corts pròpies. Finalment, després de molts conflictes i negociacions, en les Corts de 1329-1330, convocades per Alfons el Benigne, es va saber arribar a un gran pacte. Els Furs de València van ser modificats en alguns aspectes i els nobles d'origen aragonès els van acceptar i adoptar en els seus senyorius. A partir d'aleshores, van participar activament en les reunions parlamentàries, de manera que les Corts van assolir la representativitat plena de la comunitat política del regne. Va ser així com la institució va consolidar les seues 3 principals funcions. La legislativa, per tal d'aprovar noves lleis negociades amb el rei que s'incorporaven al Codi dels Furs. La político-judicial, ja que s'hi denunciaven els abusos comesos per l'administració reial i s'hi resolien els greuges amb els súbdits. I la fiscal, en tant que es concedien quantiosos donatius al monarca per tal de pagar les guerres, els sistemes de defensa i altres afers generals. De fet, de les Corts va néixer en 1363 un altre organisme que es va institucionalitzar definitivament en 1418, la Diputació del General o Generalitat Valenciana, que s'encarregava de recaptar i administrar els impostos aprovats pels estaments en seu parlamentària abans de traspassar-los a la corona. Així, els dirigents polítics valencians no només podien exercir l'autogovern a través de les Corts, sinó que també tenien un marge d'autonomia fiscal. I qui eren aquells dirigents del regne que assistien a les Corts? En primer lloc, els principals prelats de l'Església Catòlica amb dominis al regne, com ara els bisbes i els capítols de les catedrals de València, Sogorb i Tortosa, els mestres dels ordes militars de Montesa, Sant Joan, Sant Jaume i Calatrava, o els abats de la Valldigna, Benifassà i Poblet. També hi anaven els nobles amb senyorius valencians, ducs, marquesos, barons i cavallers que a finals del segle XIII eren una 50, però a començaments del XVII arribaven als 600. Finalment, també acudien a les Corts les ciutats civiles que pertanyien directament al patrimoni reial, entre les quals destacaven València, Oriola, Morella, Castelló, Vila-real, Sagunt, Ademús, Alzira, Xàtiva, Bocairent, Biar o Alacant. Podem trobar encarnats els seus representants en les magnífiques pintures murals de la dècada de 1590 de la Sala Nova del Palau de la Generalitat, que era tant la seu de la Diputació del General com dels estaments, que també es podien reunir per a prendre decisions i governar el país encara que el rei no convocara Corts. Aquell programa pictòric que representa la comunitat política del regne és realment excepcional a Europa i simbolitza el gran poder de les institucions d'autogovern del Regne de València durant el període foral. Amb tot, precisament a partir d'aquella època, les Corts van anar convocant-se amb menys assiduïtat. A partir del regnat de Felip II, dins d'un enorme imperi hispànic i amb la cort reial definitivament instal·lada a Madrid, la centralització va anar avançant i les institucions valencianes retrocedint. Si des del 1261 fins al 1564 les Corts es van reunir en 52 ocasions,
Entre 1585 i 1707 només ho van fer 4 vegades. Però la comunitat política del regne va continuar mantenint quotes d'autogovern a través de les juntes d'estaments i de la Generalitat, alhora que les Corts mai no van desaparèixer de l'horitzó polític. De fet, fins i tot a l'arribada a començaments del segle XVIII del primer monarca de la dinastia borbònica, Felip V, es va preveure la celebració d'una reunió parlamentària que finalment va ser frustrada per l'inici de la Guerra de Successió. Aquell conflicte bèl·lic, a més, va comportar l'abolició de totes les institucions valencianes. Després que la majoria de valencians donaren suport a Carles d'Àustria, enemics de Felip V, i perderen la guerra, van rebre un terrible càstig. El 1707 van ser derrogats per dret de conquesta els furs de València i amb ells les Corts, la Generalitat i la resta d'organismes polítics, judicials i fiscals valencians que s'havien desenvolupat durant més de 4 segles i mig. El regne de València va perdre de socarrel el seu autogovern. El nou estat liberal espanyol, que es va desenvolupar durant tot el segle XIX, va imposar una estructura fortament centralitzada, organitzada en unes noves províncies que van desmembrar l'antic territori valencià i mitjançant les quals es feien complir les ordres arribades des de les Corts i el govern central establits a Madrid. Aquell sistema, però, no va funcionar i després de la gran crisi de 1898, amb la pèrdua de les darreres colònies i els desequilibris de l'Estat, es va plantejar la descentralització i la transferència de competències polítiques i legislatives a algunes de les regions històriques. De fet, en la dècada de 1930, amb els canvis de la Segona República, Espanya es va constituir com un estat regional que va aprovar sengles estatuts d'autonomia per a Catalunya, el País Basc i Galícia, alhora que el valencià va ser promogut i debatut. Però la Guerra Civil va impedir que s'arribara a cap acord, amb la consegüent recuperació d'una fèrrea estructura centralitzada per a tot l'Estat durant el franquisme. Finalment, en la transició cap a la democràcia entre finals de la dècada de 1970 i principis de la de 1980, es va plantejar un estat autonòmic que intentara conjugar aquella centralització amb la pluralitat i les reclamacions d'autogovern dels territoris històrics. El resultat va ser la creació de 17 autonomies i 2 ciutats autònomes, algunes de les quals mai no havien tingut autogovern al llarg de la història, i d'altres que sí que havien tingut lleis i institucions pròpies en època foral, com en el cas valencià. Va ser així com els valencians, mitjançant l'Estatut d'Autonomia aprovat el 1982, vam tornar a exercir l'autogovern, com havien fet al llarg de més de 4 segles i mig de la nostra història, a través d'institucions que han recuperat els noms d'aquella època, la Generalitat Valenciana i les Corts Valencianes. Les Corts es componen de 99 diputats triats mitjançant sufragi universal que representen tot el poble valencià i aproven noves normes i lleis per tal de solucionar, com en el passat, els nous reptes que ha d'afrontar la societat. És també un lloc de trobada, on s'escolten totes les veus i sensibilitats de la societat valenciana. L'activitat de les Corts es concentra en les reunions de la Mesa, l'òrgan rector de la cambra format pel president, les 2 vicepresidències i les 2 secretaries. El calendari parlamentari i l'ordre del dia dels plens es fixa o oïda a la Junta de Síndics, on participen els portaveus de tots els grups parlamentaris. L'acció parlamentària es fa a les comissions, tant les legislatives com les especials d'estudi o d'investigació i al ple de les Corts, que és el lloc on es prenen les decisions, s'aproven les lleis i es fa el control al govern valencià. Com a institució arrelada a la història i a la terra, és la millor garantia per a vetllar pels interessos i preocupacions dels 5 milions de valencianes i valencians que viuen de Vinaròs a Pilar de la Foradada, d'Ademús a Xàbia. Les Corts del teu temps.